Aleshores, per això van contractar el Pep, que el Pep venia de sortir del Barça, de fer l'any sabàtic, és rebut a Munic com el Masies, com el gran salvador. I a dins del vestidor és rebut amb una naturalitat molt gran, però també amb una gran admiració. Els jugadors volen ser entrenats pel Pep. Clar, ho diuen, ho diuen ells, i diuen amb el Pep i t'ho diuen a tu, perquè parlàvem amb els jugadors, més enllà que alguns eren molt fàcil, el Thiago, el Javi Martínez, el Rafinha, el Dante, aquests eren molt fàcils parlar amb ells, però inclús els alemanys, acabo tenint una bona relació amb alguns d'ells, el Neuer, el Robben, sobretot amb el Philipp Lahm, sobretot amb aquests tres, són els que... Amb altres, doncs mira, hola i prou. Però amb aquests acabo tenint bona relació, xerrem molt, i ells volen ser entrenats com el Messi, el Xavi i l'Iniesta. Volen viure el mateix procés i, a més, l'assumeixen amb una voluntat alemana de volem aprendre de veritat això. I ho aprenen, inclús de vegades fins a l'exageració. De vegades el propi Pep els ha de dir, escolteu, calma, vull dir, deixeu-vos anar una mica, allibereu-vos, no vulgueu complir tantes ordres del que us diu l'entrenador. Si arriben a un punt inclús d'exageració, però ho fan amb una gran admiració i s'aconsegueix donar el gran tomb.